Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Hola, què tal? Estem aquí una altra vegada contents de poder estar tots plegats parlant d'un tema interessant per a la nostra salut. Concretament, estem desenvolupant fa uns quants programes la lactància materna, que és, a més d'estar molt de moda i d'estar molt en voga, perquè tothom ara parla de la lactància materna, bé, no sé si tothom, però almenys molta gent, sembla que s'ha posat de moda la lactància materna i ens crida l'atenció que es posi de moda una cosa que porta milers d'anys funcionant. Però bueno, és així, estem vivint en una vida que ens porta a la modernitat, que les coses són així. Sembla que de fa 100 anys ens queda tan lluny que ho redescobrim. Doncs benvinguts a aquests redescobriments. Igual que són benvinguts tots vosaltres, tots vostès que ens esteu escoltant, i benvinguts també als components del grup Lactesfera, que és una associació, un grup, una sèrie de persones que es dediquen a fer divulgació i coneixement sobre la lactància materna. Es tracta de la Sarai de la Fuente, que és metgessa. Benvinguda, Sarai. Hola, què tal? La Sara Pastor, metgessa també, benvinguda. Hola, gràcies. I el Josu Molero, que és llevador. Benvingut. Hola. Doncs, vinga, anem amb el tema. El dia passat estàvem parlant de composicions de llet materna, d'alimentació suplementada, i m'interessaria que avui desenvolupéssim una mica aquest tema. Què hi ha dels suplements, quina composició és la de la llet, perquè també esmentàvem que la llet varia la seva composició en funció de l'estat de la criatura. A veure, una mica de 5 cèntims sobre això. Sí, resumíem una mica. La llet materna no és la mateixa a l'inici de la lactància, quan acabem d'acabar el nadó de néixer, no? Tenim el calostre. El calostre està preparat des del tercer trimestre de l'embaràs, a punt per poder ser oferit al nen que neix. Després n'hi ha un període de llet de transició, una setmana aproximadament, i fins que tenim la llet que considerem llet madura, no? És la llet habitual, la que seguirà sent així durant tota la lactància, tot el període que continuï. La llet s'adapta durant la mateixa toma, no és la mateixa la llet que s'ofereix al inici de la presa, si és més, té més quantitat de lactosa, que és el sucre de la llet, té més quantitat d'aigua, i en canvi la llet del final de la mateixa presa, que el nen ha estat succionant, és més, amb contingut més greixós, és una llet que doncs li aporta molta més caloria al bebè, per tant, amb tot el llarg de la toma la llet es va adaptant. No és tampoc la mateixa la llet que es produeix a unes hores del dia que la llet que es produeix per la nit. Per exemple, n'hi ha variacions al llarg de tota la lactància. Els primers mesos o les lactàncies d'un o dos anys, n'hi ha variacions de composició i això és molt interessant. En el cas de que el naixement sigui prematur, imaginem, no sé, 7-8 mesos, El funcionament és el mateix? Sí, surten primer els calostres, després la llet, o surt una llet especial, més digerible? Com és el tema? Sí, la llet preterma, que es diu, no? El bebè prematur, doncs en aquell moment encara no havia de néixer, encara tot és abans d'hora. Aleshores, la llet del prematur sí que està adaptada a les necessitats d'aquest nadó prematur, no? La mare ja està produint, les seves glàndules mamàries estan produint el líquid, el calostre, des del tercer trimestre de l'embaràs. Per tant, si neix a setmanes abans de la data del part, pot tenir la llet a disposició. I com és aquesta llet del prematur, no? Com està adaptada? Doncs, aleshores, si la comparem amb l'altra llet que té la mare, la llet madura, és una llet més proteica. La llet del preterma té més quantitat de proteïnes, més sodi, que és la sal, més triglicèrids de cadena mitja, són aquests que li ajuden al cervell del nadó a desenvolupar-se, que és el que necessita perquè és un bebè immadur encara. Aleshores, té més proporció d'aquests triglicèrids, d'aquestes grasses, greixos bons pel cervell i per les neurones del bebè. Té més fosfolípids, que també són un tipus de greix que s'utilitza per el desenvolupament neuronal. I també té una producció òptima dels aquells àcids grassos omega-6 i omega-3, que tots coneixem, no? Que són recomanables per l'alimentació,
perquè també ajuden al desenvolupament neuronal. A vegades és veritat que aquesta llet, en els bebès prematurs, s'ha de suplementar amb calci i fosfats, depèn de com es pugui analitzar en el laboratori, doncs si aquesta llet li pot fer falta, es fortifica, que es diu, i això ho fan a les unitats de neonatologia. Però en principi està adaptada per un bebè prematur. Uh-huh. En el programa passat feies esment amb un fenomen que ara també has esmentat, que m'agradaria, si podem, explicar-lo una mica més. A veure, com ho plantejo? El pit és un gran ordinador capaç d'analitzar en tot moment el que està passant al seu voltant i adaptar més grassa, menys grassa, més quantitat, menys quantitat, més... Com és? És que jo, com no hi entenc del tema, doncs sí, soc profà, i tot això em sona com a ciència-ficció, no? Com si tinguéssim un ordinador aquí que anés analitzant en tot moment. A veure, si ara el nen apreta més, apreta menys, si plora o no plora, si està malalt, no està malalt, que fan un anàlisi de sang, de saliva... Com és el tema? Sí, és molt interessant. Amb tot això n'hi ha un ball d'hormones fabulós. Les hormones juguen un paper molt important en la producció i amb la sortida de la llet, i això amb la regulació. Aleshores, tenim que recordar-nos només de tres noms tècnics d'hormones. La prolactina, l'oxitocina i una que l'abreviatura és FIL, FIL, que és el factor inhibidor de la lactància. Prolactina, oxitocina i FIL. Vale, aquestes tres hormones com ballen? Com fan aquesta dansa? La prolactina es secreta en funció de com el bebè fa la succió. Estimula el pit matern i aleshores el cervell de la mare dona el tret de sortida a la prolactina, que aquesta estimula que la glàndula mamària estigui produint llet, fabrica la llet. L'oxitocina, per la seva banda, també s'estimula quan el bebè succiona, però no només quan el bebè succiona, sinó també quan la mare veu fotografies del bebè, el sent plorar, quan percep la seva olor, quan el recorda. Aleshores, en sentiments agradables, també l'oxitocina s'activa en el succió i en el record. L'oxitocina què fa? L'oxitocina fa com una feina d'empenya, com ens imaginem una esponja que quan l'apretem el contingut de l'esponja pot sortir. Doncs dintre la glàndula mamària es produeix pues, això, un exprimir, no? Com diria en castellà. S'exprem aquesta llet gràcies a l'oxitocina, l'acció de l'oxitocina. Llavors és més fàcil perquè pugui fluir, que pugui sortir la llet. I l'última que he dit, de les tres, el FIL, el factor inhibidor de la lactància, funciona d'una manera molt curiosa. Quan en el pit n'hi ha molta quantitat de llet, perquè el bebè no ha estat xuclant, el fil està elevat. Aleshores, si la mama es va drenant perquè el bebè està succionant, baixa el nivell del fil, amb la qual cosa es produeix més llet. Així fa com una boia, no? un regulador automàtic, de, en quan baixa la quantitat de factor inhibidor de lactància, es produeix més llet, i si no ha baixat, es frena. Aleshores, això es va autorregulant amb cada succió, amb cada estímul al pit, i bueno, doncs, el que deia és una dansa meravellosa d'hormones. Em deixes bocabadat, perquè és més complicat el tema del que sembla. Aparentment nosaltres, no sé, el nen mama i menja i s'ha acabat, però és bastant més complicat. En fi, els que... No, a veure, ara donaré una opinió personal, els que som creients, doncs ens meravellem davant de tot aquest funcionament. Perquè això té que estar pensat, té que estar dissenyat, té que estar preparat, no surt sol. Però, en fi, és una opinió personal. Sí, jo també la comparteixo. A mi m'encanta pensar que tot això no és casualitat, no? Que n'hi ha un disseny preciós perquè tot pugui ser bo i plaent per la mare i pel bebè. En el temps que ens queda, que és molt poc, els suplements... Preparant aquest tema i vaig enfilar a la internet, vaig posar suplements alimentaris, llet de nadons, i em van sortir, home, no 200.000, però bastantes. Llet de no sé què, llet de no sé quantes, polvets de no sé què, polvetos de no sé quantos. Tot això és necessari després d'haver escoltat tot el que ens has dit? Jo em plantejo la llet artificial com una eina que podem tenir, un recurs que podem tenir si falla tot el demés. Igual com amb salut, doncs nosaltres ens alimentem, ens cuidem, però si ens falla la salut, tenim que recórrer al metge que ens aporti una solució. La lactància artificial ha pogut ser una solució en casos en què la lactància materna no ha sigut possible.
I afortunadament tenim llets artificials de bona qualitat que no fan mal al bebè. No fan mal com podíem haver fet abans en els inicis dels descobriments de la llet de fórmula, que simplement es deia de fórmula perquè havien de barrejar llets d'animals, barrejar-les amb sucres, amb aigües i intentar que el bebè no se'ns desnutrís ni se'ns deshidratés. Actualment les llets de fórmula són bones. Però sí que n'hi ha un risc important amb la lactància artificial, n'hi ha un risc en la salut comparat amb la llet materna. I no és la primera opció, la primera opció sempre és la llet materna. I hem de fer tot el possible perquè la mare pugui tenir una lactància exitosa. Doncs una altra vegada ens quedem amb ganes de saber més. Gràcies per la vostra presència. Ha estat un plaer poder escoltar aquestes suggerències i aquestes opinions i de debò, us invito a que vingueu a un altre programa perquè em quedo amb ganes de saber més. Així que si sou tan amables de tornar, puc comptar amb vosaltres? Amb molt de gust. Sí. Sin duda. Doncs aquí estarem per rebre's i donar-vos la benvinguda. I gràcies a tots vosaltres, vostès, que ens esteu escoltant i que feu possible aquest programa. Soc el Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i us espero en el proper. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.